Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Encetem el nostre programa d'avui i ho fem, com és costum, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella de reprovació a la violència en el futbol. Una vegada més, aficions ultres que continuen donant la nota i doncs, utilitzant el món del futbol per doncs, portar la seva violència per tot arreu, pràcticament, per Europa especialment i doncs, en molts altres continents. Ho hem dit en diferents ocasions, l'esport ha d'estar lliure de violència. Aquests grupuscles que utilitzen les manifestacions esportives per fer-se veure, per liar-la, per donar-se doncs, una miqueta, donar la nota, doncs, això sempre hem comentat que estem absolutament en contra d'això i que l'esport, especialment el futbol, hauria de quedar net d'aquests grups violents. Últimament hem tornat a veure, els ultras han tornat al Bernabéu, els boixos nois continuen al camp del Barça, i altres grups que tothom coneix en altres clubs de futbol de casa nostra, en altres països com a Rússia o Polònia, aquests grupuscles són absolutament perillosos i estan fins i tot barrejats amb màfies criminals. De veritat, ho hem dit moltes vegades, cal que aquests grups surtin del món del futbol, cal que el futbol, especialment perquè és l'esport que més ho pateix, faci fora aquests grups de violents dels estadis. I a continuació lliurarem la targeta taronja d'aquest programa d'avui, que en aquest cas és per la Unió Esportiva Sant Maura, pel seu primer equip, l'equip que enguany ha tornat a la segona catalana del futbol català i que està fent una temporada molt i molt bona. De moment es troba a la zona mitja de la classificació, després de 15 jornades, 5 triomfs, 5 empats, 5 derrotes, un equip que de moment està competint molt bé, sense anar més lluny, dissabte passat guanyava per 2-1 al Sant Just i sens dubte té molt més mèrit encara afegit tenint en compte la crisi institucional que viu el Sant Maura ara mateix. Hi ha eleccions, una convocatòria d'eleccions que doncs, promet ser doncs, bastant intensa i els jugadors, el cos tècnic, de moment estan absolutament al marge de tot això i fent les coses molt i molt bé. Ja ho van fer la temporada passada assolint l'ascens de manera molt brillant i enguany de la mà novament d'Andrés Esteban, sens dubte el Sant Maura es mereix aquesta targeta taronja, els seus jugadors, el seu cos tècnic, perquè estan fent les coses molt i molt bé en el grup tercer de la segona catalana. I doncs a continuació arriba el moment de l'entrevista. Avui ens acompanya un dels esportistes amb més projecció de casa nostra. Sens dubte és un pilot molt jove, però que durant aquesta darrera temporada ha demostrat que pot ser un dels grans dintre del món dels ral·lis. El vam veure debutar a la darrera edició del Rally Ciutat d'Igualada, aquí a casa nostra, ja ho va fer molt bé, ja se li van veure moltes maneres i durant tota aquesta temporada en Marcel Abad, com vostès ja saben, ha demostrat que és un dels millors talents de l'esport del motor de casa nostra. Marcel Abad, gràcies per ser amb nosaltres i benvingut al Targeta Taronja novament. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Recordem que el Marcel és pilot de ral·lis, un dels pilots més joves que hi ha ara mateix en aquesta disciplina. És un dels integrants de la categoria de promoció que, doncs, que du a terme la Federació Catalana d'Automobilisme i després de disputar el campionat català ha finalitzat a la segona posició. Sens dubte, una gran actuació del pilot de casa nostra. Marcel, valorem aquesta segona posició després de 6 proves en les quals has competit sempre per la primera posició, aconseguint aquest triomf amb 3 d'aquestes 6 proves. Com ha anat aquest campionat? Bé, era el meu primer any, tal com has dit, i bueno, no ha estat gens fàcil, ja que eren moltes coses noves per mi, tot i que ja havia fet de copilot en altres anys, no és el mateix anar a l'esquerra amb el volant. Sens dubte, una valoració positiva, com dèiem. S'ha escapat el títol per molt poquet. Què ha faltat per guanyar aquest campionat? Bueno, ha faltat també una mica de sort, penso jo, però bé, ha estat una temporada difícil i bueno, l'important és que he pogut aprendre molt prioritzant l'aprenentatge que no pas la victòria. Hem parlat d'aquest campionat en el qual hi havia proves sobre terra, però altres proves sobre asfalt. Tu com a pilot com et trobes més còmode? En quina superfície t'agrada més? D'agradar-me m'agrada més la terra perquè és més divertida, que diguem, però l'asfalt és el lloc on em trobo més habituat, ja que des de ben petit he estat més practicant amb asfalt que no pas amb terra,
però la veritat és que hem pogut millorar en les dues superfícies. Recordem que vas guanyar tres ral·lis, en concret el ral·li de la Llana, el de Torrefeta i Florejacs, i també el ral·li de Tàrrega. Sens dubte, aquests tres triomfs ja t'han donat a conèixer dintre del món dels ral·lis de casa nostra. No sé si has obtingut algun sponsor més, si la gent et comença a seguir més, si realment Marcel Abad comença a fer-se un nom dintre del món aquest d'aquest esport. Sí, a poc a poc penso que deuen anar seguint més gent, però bueno, ja estem treballant per la temporada que vinent per intentar bueno, buscar sponsors i fer una temporada més bona. L'objectiu, sobretot, seria aquest, continuar potenciant aquesta vessant, intentar arribar algun dia a poder viure d'això. Tu t'hi veus? Bé, per què no? Ja, tal com he dit, estem treballant la temporada vinent per fer el volant RAC, però és un salt també important, també de promoció, per potenciar els pilots joves. Però bé, no serà fàcil perquè és un campionat que les despeses són més grans, però bé, s'haurà d'intentar. I quines són les virtuts, les condicions que ha de tenir un pilot per poder destacar dintre del món dels ral·lis? Ha d'haver-hi alguna condició especial? Has de tenir molts reflexes, has de ser molt ràpid, molt àgil, molt coordinat? Què seria? Quines serien per tu? O quines les característiques que serien més destacables? Bé, penso que no hi ha una virtut en concreta, sinó que són un conjunt de virtuts. Ja que has de ser ràpid, has de mantindre la calma, la pressió, perquè pot ser molt ràpid, però en situacions de, per exemple, que t'estiguis jugant un campionat o altres situacions, la pressió s'ha de saber mantenir i deixar a banda la velocitat. De tots els ral·lis que has fet, quin és el que més t'ha agradat per recorregut, per trajecte, pel que ha significat per tu? El ral·li Igualada, com no. Però he fet un total de 7 ral·lis aquest any, però bé, tots han estat molt, molt divertits i, tal com he dit abans, la terra és la superfície més divertida. Has tingut algun mentor, alguna persona que t'estigui doncs, ensenyant una miqueta a ser pilot de ral·li? El meu pare. El teu pare, en David Abad, segurament també un dels mites de l'esport de casa nostra, també de l'esport del motor. També és una gran sort, no?, el fet que ton pare, en aquest cas, et pugui anar guiant, no?, en aquesta progressió com a pilot. Sí, sí, totalment. Tot el que sé és gràcies a ell. Un recolzament important, i també suposo que de la gent d'aquí de la comarca et sents estimat, veus que la gent et segueix, o encara falta una miqueta? Encara falta una miqueta, sí, sí. I el fet que ens faltés aquí a la comarca de l'Anoia en aquests últims anys un pilot de ral·lis et motiva a continuar doncs, a poder omplir aquest buit que potser falta dintre d'aquesta disciplina dels ral·lis? Segurament a totes les altres hi ha grans esportistes a la comarca, però ara mateix ens faltaria aquest gran pilot de ral·lis, no? Sí, bé, aquí a la comarca hi ha poca gent que es dediqui als cotxes, i a més en el motor, estic dient, de motos o altres disciplines, però bé, de pilots no, de cotxes n'hi ha poquets. Però bé, ho faig perquè m'agrada, bàsicament. I què creus que li falta al món dels ral·lis per tenir més visibilitat, fins i tot a nivell televisiu, a nivell mediàtic, perquè potser ha quedat una miqueta al marge en relació a altres disciplines en aquests últims anys? No sé si és perquè no hi ha grans pilots, encara que hi hagi Dani Sordo i d'altres, no? Però sí, segurament sí. Ha faltat una mica de visibilitat en aquests últims anys, no?, a nivell mediàtic. Sí, bé, aquest esport no és gaire televisiu, com has dit, però bueno, penso que mica en mica estan fent coses perquè tirin endavant. Han fet un programa nou que és el Top Motor al canal de Televisió de Catalunya, però bé, també fan altres reportatges com de Rallycross o del Dakar, però penso que hauria d'haver una mica més de suport. Ara segurament ja plantejant la propera temporada, quantes hores hi dediques al dia a preparar-te físicament? Suposo que necessites estar bé a nivell físic, a nivell anímic, hi ha un treball important en aquest sentit. Bàsicament dedico temps anant a entrenar-me físicament, no en quant a pilotatge. Això ho faig més els caps de setmana, si puc,
també depèn dels estudis, però l'any que ve sí que haurem de dedicar-hi més temps, hi penso. És fàcil compaginar estudis i una dedicació esportiva quan ja comences a plantejar-te estar intentant estar al esport de nivell? Bé, ho has de tindre tot bastant organitzat i aprofitar el temps al màxim, perquè si no, no hi ha temps per tot. No sé, Marcel, si vols afegir alguna cosa més, sobretot de cara a l'any que ve, els teus objectius? Agrair a tota la gent que m'ha estat ajudant, als sponsors, a la família i als amics per donar suport i afrontant la temporada vinent amb moltes ganes. Doncs Marcel Abad, jove pilot de ral·lis igualadí, que vagi molt i molt bé aquesta preparació de cara a la propera temporada. Nosaltres et continuarem seguint des d'aquí i doncs desitgem els màxims èxits. Moltes gràcies. Continuem el nostre programa d'avui i avui un espai certament diferent, ja que aquest passat dissabte tenia lloc a les pistes municipals de Santa Margarida de Montbui la jornada d'inauguració de la sisena pista i també de l'ampliació de serveis emmarcada en el nou projecte esportiu de l'empresa Top Tennis, un projecte esportiu molt ambiciós que va encaminat a crear doncs, un centre del rendiment i de tecnificació de jugadors en el món del tennis. Sens dubte, una matinal excel·lent en la qual doncs, es va poder gaudir amb el que són les noves instal·lacions i un projecte esportiu molt ambiciós que, sens dubte, doncs, val la pena conèixer. I per tot plegat, avui hem convidat a tres de les persones que el faran possible i que doncs, són els nostres convidats d'avui. En primer lloc, saludem el Pau Clarà. Pau, bona tarda. Moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. El Pau, que és fisioterapeuta i un dels responsables també d'aquest projecte. A la nostra dreta ens acompanya el factotum, la persona que des del minut zero ha estat lluitant per aquest projecte, que les ha vist de tots els colors, però que segurament ara, quan han passat els anys i quan ha anat fructificant tot, doncs Arcadi Manchón, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres i enhorabona per aquest gran projecte que esteu doncs, començant. A vosaltres. I com no, també agrair la presència avui amb nosaltres del Cristian Bariles, que és preparador físic i doncs, també una de les persones que està implementant aquest projecte. Bona tarda. Com els hem comentat, avui no hi haurà targetes, avui el que farem serà aprofundir en aquest nou projecte, un projecte esportiu molt potent, sens dubte estem parlant d'un centre del rendiment que no, ara mateix a la comarca de l'Anoia no hi ha res semblant i que sens dubte pot permetre que grans esportistes puguin sortir d'aquest centre de tecnificació en el món del tennis que doncs, es vol preparar a través de Top Tennis a les pistes de Montbui. Parlem-ne, Arcadi, dissabte fèieu aquesta presentació en un mig d'una jornada, sens dubte molt lluïda, amb la inauguració de la sisena pista, amb una matinal de mini-tennis, i aquesta presentació, que sens dubte, d'aquest projecte esportiu vostre, que va permetre veure alguns d'aquests grans ítems d'aquest projecte. Parlàveu de formar grans talents, especialment dintre del món femení. Fes-nos 5 cèntims d'aquest projecte esportiu. Aviam, el projecte és un centre de formació i el rendiment, no? Quan parlem de la formació és el que hem anat creant fins ara. Portem 14 anys treballant amb la base del tennis, tant masculí com femení, i fent arribar el tennis a tothom. Nosaltres creiem que per això és totalment imprescindible, és molt important, perquè la base és començar la casa pels fonaments, no? No començar la casa per la teulada. Per tant, hem establert i hem fet arribar el tennis a tothom, a escoles, tennis adaptat, malalties mentals, discapacitats, cadira de rodes, una base de nens des de 4 anys fins a jubilats, adults, etcètera, etcètera. No? I hem anat desenvolupant això, que és una base molt àmplia i molt gran, amb 498 o 500 alumnes que tenim ara, que passen cada setmana per al centre, i ara el que hem volgut fer, vam fer un pas endavant quan vam fer el torneig, perquè aquest projecte està tot redactat i està tot pensat des del primer dia, ja parlo de fa 14 anys, i el que hem fet és anar-lo desenvolupant, no? Evidentment hi ha moments que et trobes amb dificultats i que has d'anar fent una mica de, bueno, un pas enrere per fer-ne tres endavant i anar fent, i ara hem arribat al punt on el torneig ATP, amb l'estructura que hem fet, guanyant la licitació que es va treure, podent fer la inversió que hem fet econòmica amb tota aquesta instal·lació, hem adaptat la instal·lació per poder desenvolupar aquest projecte i seguir amb el procés, no? Llavors, en quin punt ens trobàvem? Ens trobàvem en un punt que nosaltres
Per definir-ho clarament, hi han quatre blocs, vale, de la piràmide, el bloc A, B, C i D. El bloc D és aquesta base tan àmplia, vale, on hi ha tot aquest tennis adaptat, tennis de base, escola esportiva, adults, etc, etc, de fer arribar el tennis a tothom. El grup C seria d'aquests els que despunten una miqueta i que volen aprofitar el tennis per desenvolupar-se com a persones i també com a tindre una oportunitat per anar a estudiar una carrera als Estats Units o anar a fer uns campus a l'estiu als Estats Units o a Anglaterra, on hi ha d'aquesta massa social tan gran, ja comencem a reduir una miqueta el cercle, però que el tennis i l'esport també els hi serveixi per el futur de les seves vides, encara que sigui estudiant una carrera als Estats Units amb les beques que donem nosaltres, i ara sí que fem el pas cap a una miqueta el més professional, no? Que sigui el grup A i el grup B. Què passa amb el grup B? El grup B hi entren nois i noies, vale? Estem parlant d'entre 8 i 10, 11 places com a màxim per poder donar el servei amb excel·lència, com nosaltres volem i sempre hem pretingut millorar i ser crítics amb nosaltres mateixos per donar aquest servei d'excel·lència, i després sí que el grup A és un grup totalment femení, de 4 a 6 places, amb l'objectiu, clarament, treure jugadores professionals entre les 100 millors del món. De fet, un dels objectius interns és, són nenes entre 10, 11, 12 anys a 16, 17 anys, i les que volem és que siguin top 100 del món ja actualment amb la seva edat, de la seva categoria, per tal d'acompanyar-les, professionalitzar-les des de la base, perquè quan arribin a l'èlit estiguin totalment preparades per competir. Clar, nosaltres també venim d'aquest èlit, no? Per tant, tenim el coneixement i l'experiència de què es necessita i quin camí i quin procés has de fer, no? Per tant, ara ens centrem en aquestes jugadores per poder tindre un projecte més potent. Què ens trobem també? Que nosaltres ens sentim molt forts amb el tennis femení. Per què? Pues perquè hem entrenat a la Garbiñe Muguruza, hem entrenat a la Maria Antonia Sánchez, a la Lara Rubarrena, a l'Arantxa Parra, a moltes jugadores que tenim aquí a Espanya, pràcticament han passat per les nostres mans a través de l'Alejo Mancisidor, jo com a ajudant, etc, etc. No? Llavors és on ens sentim forts. I a més, en tota Espanya i molts altres països no existeix aquest format. Vale? Llavors penso que és una cosa única, que ja s'havia provat amb el CAR de Sant Cugat, i penso que tenim els coneixements i la capacitat per poder-nos en sortir, si més no, per poder-ho intentar fermament i donar unes garanties bastant fermes a aquests esportistes per poder tirar endavant els seus objectius i els nostres. No? De fet, el que hem intentat fer també a partir d'aquests objectius és rodejar-nos dels millors professionals possibles. No? Aquí entra Alejo Mancisidor, ja ho sabeu, o sigui, medalla de bronze al mèrit esportiu, durant un any millor entrenador del món de tennis femení, i després fer equip. No? Necessitem, evidentment, altres serveis, necessitem un preparador físic important, amb molt coneixement, amb molta il·lusió, moltes ganes, i que estigui totalment implicat en el projecte. Aquí és on entra el Cristian Bariles, assessorat també pel Toni Martínez, que té 30 anys d'experiència en jugadores professionals i jugadors, Pau Clarà, que va ser seleccionat dintre de bastants fisios i assessorat també pel Toni Martínez, noia amb molta il·lusió, amb moltes ganes, deixant-se assessorar també pel Toni, fa punció seca, etc, etc. Per tant, jo crec que també aporten valor. Una nutricionista, la Maria Gil. Després també tenim els serveis de psicologia amb el Salvador Sivina, i després també tenim una pista amb anàlisi biomecànic per poder fer un treball molt més fi i molt més detallat per poder desenvolupar aquest esportista, i evidentment Xavi Torner, 30 anys treballant a l'Acadèmia del Bruguera, cofundador, 22 anys com a director, també ha entrenat a jugadores professionals, la Maria Antonia Sánchez la va treure ell, i ara està a Xina portant el número 1 del món, el número 1 de Xina Júnior, per tant aporta molt valor, ens coneixem molt. Pensem que una de les claus de tot això és que nosaltres no treballem fent mitjons o fent texans, no, treballem amb persones. Per tant, la prioritat és la persona i després l'esportista. Davant d'un esportista és una persona primer i després un esportista. I això té molt que veure amb el rendiment que en trauràs d'aquesta persona també. No? Per tant, l'equip té que ser un equip humà amb unes qualitats i amb unes garanties importants. No tothom val ni tothom serveix. No? I això és el que hem intentat fer des del primer moment, des de la base. Crec que on som més forts és amb l'equip que tenim, perquè això ens dona una garantia d'un treball, d'una perseverància, d'una constància,
humilitat, sacrifici, intel·ligència, una miqueta de dir, hòstia, vaig a pensar, vaig a programar-m'ho bé abans d'executar, i això és el que garanteix tot aquest equip, perquè si no seria impossible, no? Sens dubte un projecte molt complet. Pau, no sé, com a afició, com escoltant l'Arcadi, suposo que dona gust també no plantejar-se que has d'estar en un projecte on les idees estan tan clares i on els objectius estan tan marcats, no? Bé, jo fa un any, més o menys, quan ens vam conèixer amb l'Arcadi i va sortir aquesta possibilitat, jo la veritat no vaig dubtar gaire. Vull dir, soc una amant de l'esport, m'agrada la meva feina i formar part d'un projecte així, que ho engloba tot en aquest cas, el que a mi m'agrada, vull dir, no ho vaig tenir clar. I a més, tenint la possibilitat, que jo ho valoro molt, de poder treballar amb una persona com el Toni, que és una persona que a nivell internacional i nacional, vull dir, té un currículum que no l'acabaríem, i poder aprendre i poder treballar amb esportistes amb aquesta projecció, la veritat que és una gran sort. I a part també tenim l'altre vessant, que és oferir un servei més al club per tots els socis i per tothom que ho necessiti, que també estem allà. Uh-huh. I bueno, la nostra feina bàsicament és un seguiment setmanal amb els jugadors, en aquest cas la part més de formació i el rendiment, que sobretot ens veiem una vegada a la setmana, ajudar-los a absorbir una càrrega molt alta que tenen, ajudar-los a conèixer-los, són molt joves, a vegades els hi costa, els hem d'ensenyar a conèixer el seu cos, els hem d'ensenyar a saber quan pateixen, quan hi ha risc de lesions, ensenyar quin cos tenen, quins perills tenen i donar-los eines perquè ells siguin els millors esportistes possibles i posar-los més fàcil possible perquè ells juguin el millor possible, que al final és el que, i que siguin les millors persones possibles, que són els nostres objectius. Mm-hmm. Cristian, tu també formes part de l'equip Top Tennis, en aquest cas més top que mai, no? Perquè realment es nota que feu honor al nom, no? Sí, bueno, jo m'encarrego de la preparació física, ja porto bastants anys amb l'Arcadi i amb el Top Tennis, i quan em va presentar el projecte i va dir que sí, que això sortia endavant, al principi deia, uf, ho veia molt clar, però a partir de l'any passat vam començar ja a treballar i aquest any amb l'arribada d'aquests professionals que acaba de comentar l'Arcadi, entre ells l'Alejos, pues m'he motivat personalment, professionalment, juntament també amb el Toni Martínez, i realment que estem molt il·lusionats tots, i la feina bàsicament que m'encarrego jo és bàsicament, a part de millorar els nivells de força, de resistència, que tothom, la gent, deu pensar que fa, que és el que fa un preparador físic, és fer que els jugadors puguin estar al màxim d'hores possibles de forma fina jugant a tennis, perquè per fer un bon tenista no aconsegueixes fer el millor tenista perquè aixequi més pes, sinó un bon tenista el aconsegueix jugant a tennis. Per tant, és una de les parts personals que hem de fer de la preparació física, que es dediqui a jugar al màxim d'hores possibles a tennis i sense cap molèstia. És molt difícil preparar un tenista en comparació, perquè és un esport individual, en comparació a altres esports d'equip, on potser és un altre, no sé, hockey, futbol, on potser es tenen en consideració altres grups musculars, altre... En principi, jo també tinc la sort de treballar en bàsquet, i llavors és com pols oposats, no? Esport col·lectiu i esport individual. Però el que toques en el gimnàs, bàsicament, no varia molt. El que sí que varia és el tracte amb la persona. Canvia molt la personalitat d'un tenista a la personalitat d'un equip. Això sí que ens trobem una gran diferència. Uh-huh. Arcadi, vas comentar durant la presentació dissabte, fèieu públic també que el torneig que fins ara s'estava celebrant, que era un torneig ITF de 15.000 euros masculí, doncs que a partir de la propera edició passaria a un de 25.000 dòlars, en aquest cas en categoria femenina, sens dubte un canvi important, perquè també permetrà que el torneig en tingui millor jugadora. Sí, no? Sí, evidentment. Una de les coses que també hem trobat immediatament i sense pràcticament demanant molt poca cosa és que el
tindre el format molt clar, amb aquesta piràmide, la part puntal, el grup A de ser femení, doncs totes les jugadores que han passat per les nostres mans i algunes que no, s'han volgut sumar al projecte, han volgut apoyar el projecte. La Lara Rubarena, la Maria José Martínez, estem parlant de jugadores, Maria José Martínez, número 1 del món de dobles, 19 del món individual, ha guanyat Roma, ha quedat campiona del Masters de Xangai, guanyant a les germanes Williams, Lara Rubarena, 53 del món, Arantxa Parra, 46, vull dir, Carla Suárez també està apoyant el projecte, llavors això també et fa fort, no? També et sent molt fort, no? I més també sapiguent la importància que té tindre un torneig de 25.000 dòlars aquí al nostre país, no? Tant Catalunya com Espanya no n'hi ha masses de tornejos, aquí a Catalunya només n'hi ha 3, un d'aquests 3 és el nostre, i és un canvi important. No important cap a menys, sinó important cap a millor. Per què? Primera, perquè no tindria sentit, volent tindre un centre de formació del rendiment, que el 70% és tenis femení, fer un torneig masculí, no? Que també podria ser, no? Però també aquí intervenen factors de finançació d'aquests tornejos, no? Estem parlant d'un pressupost de 45.000 euros amb un de 15.000 i estem parlant d'un de 25.000, doncs de vora 60.000 euros, no? Que t'has de gastar en una setmana. Llavors, és un pas valent, és un pas decidit, ho tenim molt clar. Federació Espanyola, Federació Catalana estan totalment conscients i agraïts d'això. Veurem aquest primer any estem compromesos a fer-lo, veurem com funciona i com va, i a partir d'aquí anirem decidint, no? Però sí que és cert que tens el recolzament de tothom, i llavors pues, això també et fa tindre una miqueta més de seguretat i il·lusió. És cert que el nivell que es veurà en aquest torneig de 25.000 dòlars és un nivell, jo crec, bastant superior al que estàvem acostumats a veure en masculí. De 15.000 no té res que veure les jugadores que et poden vindre amb un 25.000 dòlars. Estem parlant de jugadores que poden estar entre les 100 i 180 del món, te'n poden vindre 4 o 5. Vale? Estem parlant de jugadores que júnior han guanyat Roland Garros, han guanyat Open d'Austràlia, han guanyat Wimbledon, les tindrem a casa nostra. I això et garanteix un nivell altíssim de tenis femení que fa que gaudim molt més. És més, sí que és cert que s'està igualant una miqueta, si ho podeu comprovar, cada setmana o cada vegada que hi ha un torneig, a Teledeportes televisen tots els tornejos femenins, i si vols veure els masculins has de fer-ho pagant, no? Vull dir que això ha ajudat, s'han equiparat els premis, també entre masculí i femení, i s'està potenciant bastant. Jo crec que és el que tenim que fer, forma part del procés, forma part del projecte, i aquí estem. I el que intentarem a partir d'ara és que això no és la part final del projecte, sinó que hem de seguir aportant, seguir millorant, seguir treballant. No ens podem quedar parats, ni ens podem conformar, ni ens podem relaxar. És molt important poder tindre millores a les instal·lacions. Estem intentant tindre 2 pistes de terra batuda indoor i estem intentant també tindre 2 o 3 carrils de atletisme d'uns 40 metres, 30 metres, amb un altre dintre d'aquestes carrils d'atletisme tindre un espai on es treballarà amb politxes, amb unes polees que són les que permeten treballar els grups musculars específics per desenvolupar un bon tenista, un bon professional, que també en podrà gaudir tothom, vale? I això sí que ja pràcticament finalitzaria el que és la instal·lació per poder seguir desenvolupant el projecte. Hem de tindre en compte que el nostre objectiu clarament és fer arribar el tenis a tothom, per una banda, que el tenis sigui una oportunitat per poder tindre una educació i una formació tant a nivell d'estudis com a nivell personal, que també et pugui servir per anar als Estats Units, i que el que vulgui ser professional pugui fer-ho a casa nostra amb les màximes garanties d'aconseguir els seus objectius. I per això necessitem aquest tipus d'instal·lació i aquest equip tècnic de professionals per poder-ho portar a terme amb excel·lència. Amb excel·lència i també amb educació en valors, no? Que és una de les coses que sempre vosaltres heu enfatitzat molt, no? És que al final el tenista ha de estar sol a la pista i ha de gestionar moltes coses. Ha de gestionar la por, ha de gestionar la por per enfrontar-te al que possiblement et fa molt respecte perquè has lluitat molt, llavors quan t'ha costat molt, doncs home, la por sempre forma part dintre d'un partit, has de gestionar el temps entre punt i punt, has de saber gestionar la reacció davant de l'error, davant de la frustració, has de saber buscar la satisfacció, has de saber acceptar les teves carències per poder explotar les teves virtuts, has de saber focalitzar la teva atenció allà on produeixes més benefici per al teu joc, has de saber analitzar i empatitzar amb el teu contrincant, i això té que veure, com amb tota la vida,
amb la teva formació personal, no? No es tracta de ser una persona, un model de persona concret, sinó es tracta de saber explotar al màxim el millor que tens, no? I que et vagi a favor teu per aconseguir el teu objectiu. I per això és tan important a l'equip, perquè l'aportació de valor com a persones dirigides cap a aquesta intenció fa que millori molt més el teu rendiment. He vist abans que no volies pronunciar la paraula acadèmia, que sí. Ho vau dir també a la presentació. Sí, sí, sí. Per nosaltres és molt important això, perquè acadèmies n'hi ha. Hi ha l'Acadèmia del Sánchez Casal, hi ha Sánchez Vicario, hi ha l'Acadèmia de la Bruguera, hi ha l'Acadèmia del Ferrero, hi ha l'Acadèmia del David Ferrer. Nosaltres no volem ser ni serem en cap cas, almenys mentre l'empresa sigui meva, una acadèmia de tenis. Per què? Perquè una acadèmia de tenis estem parlant de volum, molts més esportistes, és un altre model, vale? Nosaltres no volem tindre un volum gran, volem tindre un volum gran a la base, que és el que ja tenim, volem fer arribar el tenis a tothom, i després en la part més professional, la més d'alt rendiment, per poder garantir a un esportista el màxim rendiment i que nosaltres tindrem la màxima implicació, han de ser molts treballant amb pocs jugadors, amb pocs esportistes. Per què? Perquè això garanteix el fet de que almenys nosaltres ho donarem tot per a aquells jugadors que nosaltres creiem que podrem treure un rendiment i que podrem aconseguir els objectius que nosaltres ens plantegem i que ells es plantegen i que hem de compartir aquests objectius. En el cas d'una acadèmia estem parlant de que potser hi ha 30, 40, 50, 100 esportistes. Si, amb el model nostre, amb 100 esportistes necessitaríem potser 200 tècnics. Nosaltres, primera, que no és adaptat a la instal·lació ni al lloc on estem, i segona, que no és el que volem. ¿Vale? Nosaltres volem pocs i ben fets. També és una part honesta de tractar amb l'esportista. O sigui, en cap moment se'l desatendrà. ¿Vale? I això és molt important. Per tant, hem de ser honestos, primer amb nosaltres mateixos i amb els nostres objectius i com arribem a ells, i això també indirectament ho transmets al jugador. També forma part d'aquest tema de valors, d'estar un tranquil amb ell mateix per poder garantir el màxim de possibilitats per a aquests esportistes. Podria sorgir una garbinya mogoruza d'aquest centre? Un dels objectius que nosaltres ens plantegem, jo, sincerament, una Garbiñe Muguruza, estem parlant de, ostres, d'un número 1 del món, ¿vale? Això costa de fer perquè o sigui, arribar a top 100, jo crec que ho aconseguirem, és una de les nostres fites, posar alguna jugadora a top 100 i, evidentment, que algun jugador de la nostra comarca, amb el temps, pugui treure un rendiment molt alt, no m'atreveixo a dir top 100 perquè depèn de molts factors, però un rendiment molt alt, això sí, això ho lluitarem a muerte perquè algú de la comarca pugui ser l'abanderat d'aquesta comarca amb el món del tennis a nivell mundial, però una Garbiñe Muguruza, una Arantxa Sánchez Vicario no només és el factor treball, sinó que han de tindre altres coses que ja venen donades pràcticament com aquell qui diu de naixement, no? Ara bé, que lluitarem, no hem parat de fer-ho i seguirem fent-ho i el que no podem fer és relaxar-nos, no? amb tota aquesta història, perquè estem tots molt motivats i molt il·lusionats i hem de seguir sumant cada dia. Pau, Cristian, segurament veient com parla l'Arcadi, està clar que només podeu estar plenament compromesos i anant a tope, no?, amb aquest projecte. Sí, sí, tant, com he comentat abans, vull dir, com ho viu ell i com ho expressa i com ho transmet, vull dir, dona molta confiança. Vull dir, això fa que tu t'impliquis i tinguis ganes de tirar endavant amb això. Vull dir, màximes ganes, màxim treball i, com diu ell, a disposició dels professionals i els jugadors que tindrem allà al centre. Mm-hmm. És la il·lusió que transmet, i no només aquesta il·lusió, sinó que tot el que ell ens ha anat dient de que ja veuràs que passarà això, s'ha anat aconseguint. O sigui, va dir que portaria a un entrenador com l'Alejo, ja està aquí tot un any. O sigui, ja... Sí, sí, la veritat és que s'ha d'anar passet a passet, però amb passos ferms, no? L'Alejo està supercompromès, no hi ha més que dir, o sigui, s'ha comprat un pis aquí a Igualada, l'1 de juliol ve a viure aquí a Igualada, amb tota la seva família, està anant i venint cada dia de Barcelona, i això també aporta molt valor, no?, al projecte. Hem de pensar que el projecte és tan innovador, tan impactant, que Federació de Canadà, Federació Anglesa, Federació Francesa, Federació Espanyola, Federació Catalana estan molt interessats en tot això, no? Podria ser que jugadores d'aquestes federacions... Sí, sí,
De fet, nosaltres ara en aquests moments estem tenint un jugador igualadí, el Nel Ferrer, estem tenint dos jugadors de la Isla Guadalupe, que és el Carib francès, i una jugadora francesa. La jugadora francesa estaria al grup A, fa poc temps estava 39 del món de la seva edat, ara està 80, amb l'objectiu de que té 14 anys, es diu Naya Berecochea, amb 17-18 anys el nostre compromís és jugar els 4 grans slams, juniors, i després tenim el JC, i l'Anne-Sophie i el Nel, que seria aquest grup B, que estan millorant molt, estan millorant cada dia, han vist una manera diferent de treballar, molt més professional, molt més personalitzada, cada un d'ells té el seu projecte individualitzat, i bueno, i ara acabem de començar, o sigui, si és que el dissabte vam començar, vam donar el tret de sortida a tota aquesta història, no? Podem garantir els estudis al mateix centre, o sigui, tenim una empresa, que és l'empresa que també portava el del Barça, que portava altres centres d'estudis, aquí al nostre club s'està fent ESO i batxillerat. Per tant, dintre d'un mateix lloc, tenen tots els serveis per poder desenvolupar-se. No? Això per nosaltres és primordial i molt important. I que comenci a moure's tota aquesta sinergia amb federacions d'altres països, d'altres continents, mànagers, el dissabte mateix hi havia dos o tres mànagers de jugadors professionals a veure i a conèixer el nostre projecte, doncs ara el que hem de fer és posar-ho encara més en valor. És una cosa totalment diferent i nova que no existeix en tota Espanya, i el que hem de fer ara és saber escollir quins esportistes realment creiem que podem fer i treure'ls el rendiment. I per escollir hem de tindre unes proves físiques, unes proves també de fisio i osteopatia, unes proves psicològiques, unes proves tècniques, unes entrevistes amb els pares i conèixer el jugador, una prova d'accés també esportiu, per tal d'entre tot l'equip decidir si aquell jugador creiem que és possible treure-li el màxim rendiment, que és al final la demanda que tenim d'aquell esportista, no? I ser totalment honestos per realment dir si realment creiem que podrem treure aquell rendiment i podrem aconseguir els objectius o no. I a partir d'aquí, fer tot el possible per garantir tot el coneixement i tota l'experiència que nosaltres portem al darrere. Podem dir que un gran campió neix o es fa? Podríem dir que un gran campió com el Federer, hi ha moltes coses que es neixen, igual que el Rafa Nadal, però que el 97% o 96% o 99% dels esportistes tenistes d'elit es fan. Sens dubte, això encara dona més valor a la feina que, que teniu que realitzar. Així és. No? Així és. El fet que estigueu a Montbui, en aquest cas, a una certa distància de Barcelona, això pot ser un hàndicap? Aviam, nosaltres, aquesta jugadora, per exemple, la Naya, ha vingut de França, estava entrenant a la Federació Francesa, on es juga Wimbledon, on juga Roland Garros. O sigui, millors instal·lacions que aquelles pràcticament no existeixen al món. Una de les federacions més potents a nivell mundial, la Federació Francesa, té una quantitat de recursos econòmics espectaculars. Però al final, què busca l'esportista? Busca aquella experiència i aquell coneixement que ha fet que jugadores com la Garbiñe, la Lara, la Maria José Martínez, l'Arantxa, la Sílvia Soler, totes aquestes jugadores han passat per un procés amb uns entrenadors, que en aquest cas l'Alejo Matisidor ha sigut quasi entrenador de totes, jo hi he estat també al costat de l'Alejo amb la formació d'aquestes esportistes, i el que busquen i el que compren és aquest coneixement. Vale? Aquest coneixement perquè saben el procés, nosaltres sabem el procés per on han de passar i com fer-ho, i ja ho hem demostrat. Per tant, una miqueta el que busquen és això, i evidentment aquí sí que entra doncs, que has de tindre uns mínims de garanties d'instal·lació per poder treballar amb uns mínims, no? Perquè si no, si tu no pots fer l'anàlisi biomecànic, si no tens un gimnàs, si no tens un professional com el Pau o com el Cristian o com el Salvador o com l'Alejo, doncs tot això queda amb res, no? Tu pots tindre una instal·lació farònica, però si després no hi ha el coneixement no serveix per res. Si tu tens molt coneixement però tampoc tens la instal·lació, doncs tampoc pots anar enlloc perquè no pots desenvolupar el que necessites, no tens les eines, no? I sí que evidentment estem en desavantatge en Barcelona. Per què? Per un tema de clima, per un tema de que ens falten pistes de terra batuda, vale? I per un altre tema de que ja que estem en un club de tennis i el club de tennis Montbui sempre ha recolzat tot el projecte des de la base, sempre ha prioritzat els nens i l'escola de base, pues el que hem d'aconseguir és aquest espai molt específic per treballar el tennis. L'Acadèmia del Bolitieri
Estats Units, que allà també està pràcticament acaparada per IMG, que és l'empresa més gran que hi ha a nivell mundial de managers, tenen aquests carrils, jo hi he estat, tenen aquests carrils, tenen aquestes polees i tal, que el Toni ja fa molts anys que hi treballa, i que el Christian també comença a treballar, i el Pau també és coneixedor de tot el que hi ha, doncs ens aniria de cine i de pel·lícula, no cal fer-ho gran, sinó adaptat a aquests 6, 10, 12 esportistes que necessitem. I després, com que no se solapen els horaris, en podria gaudir tothom. Al final és un benefici per tots, i la instal·lació queda per al club i pel municipi on estem. Portem molt camí fet i molt treball fet i desenvolupat amb aquesta zona i amb aquest club i amb aquest ajuntament. Penso que hem de ser valents, ens hem d'atrevir i hem de seguir endavant. Jo no he parat de demostrar, crec constantment, que tot el que he anat dient, que tothom podia pensar que ostres, aquest fa volar coloms, o aquest ves el que diu o el que sigui, doncs que s'ha anat complint tot. Jo penso que ara és hora de creure-hi realment, de fer un pas ferm, de fer un pas valent i de donar aquest recolzament per acabar de tindre aquesta instal·lació, perquè realment no hem incomplert absolutament amb res. Pensem que quan nosaltres vam arribar aquí hi havia dues pistes de tennis i res més. I agafats de la mà amb el club i amb l'Ajuntament hem arribat fins aquí. I s'ha anat demostrant tot. El torneig, els jugadors internacionals que venen d'altres països a la nostra comarca i entrenar a Santa Margarita de Montbui, jugadors que realment poden ser jugadors professionals, és com si ara diguéssim que el Sant Maura hi ve a jugar o a entrenar el futur Messi o el futur Iniesta, o que el jugador més valuós o els tres jugadors més valuosos que té la cantera del Barça venen a entrenar aquí. Oi que tothom assimilaria en primera divisió, amb jugadors de futur, amb jugadors que seran els que portaran la bandera de la comarca i que seran els ambaixadors d'aquesta comarca i de Montbui. Pues, es tracta d'això, però amb el tenis, no? Llavors, pues, bueno, ara és el moment de necessitar aquest impuls. Mm-hmm. Professionalment, Pau, com es treballa a l'excel·lència? Com a la feina, al dia a dia, com pots arribar a aconseguir aquesta excel·lència en el tracte diari amb tots els usuaris? Bé, bàsicament ara mateix nosaltres estem treballant amb sessions setmanals, vale, per ajudar a través de diferents tècniques, vale, de teràpia manual, de massatge, de punxó seca, de bandatges, de quinesiotape, d'electroteràpia, moltes teràpies, vale, diferents. El primer objectiu és aconseguir assolir, o sigui, absorbir el millor possible la càrrega d'entrenaments, vale? I en el cas de... Bueno, per altra banda, també prevenir possibles lesions, vale? Cada jugador té la seva morfologia, té els seus propis riscos, el tennis té els seus propis riscos, és un esport de recorreguts molt curts, però molt explosius, pista dura, moviments molt repetitius, tot això hi ha una feina darrere, s'ha de prevenir, i donant eines al tenista, vull dir, entre el Christian, jo, els entrenadors, el Toni darrere, doncs donar eines perquè pateixin el mínim possible. Llavors, finalment, si arriba el cas que el jugador té uns dolors, té uns problemes, té una lesió, doncs, com he contat abans, amb les diferents tècniques que podem utilitzar, ajudar a recuperar el més aviat possible aquesta lesió i de la millor manera. Sempre repetint, intentem, la nostra feina es basa en que aquestes coses no passin, en absorbir càrregues d'entrenament, que ells puguin millorar el màxim possible i treball de prevenció de lesions a diferents implicant-los amb ells a través d'exercicis que ells han de fer i amb el nostre suport. Christian, la preparació a nivell d'esport femení és molt diferent el que seria el tenis masculí del tenis femení, o realment els pics de forma s'aconsegueixen també de la mateixa manera, la càrrega ha de ser similar també en funció de l'època en la que es vulgui aconseguir el màxim rendiment? Evidentment que s'ha d'adaptar en aquest cas en les dones respecte als homes, ja que les dones tenen unes fluctuacions hormonals diferents als homes. Llavors, això s'ha de tenir en compte a planificar i el que diu el Pau, quan col·loquem quins són els dies de més càrrega, doncs hem de tenir en compte aquestes fluctuacions hormonals típiques de les dones i tot el que més podríem mantenir-lo bastant similar. I tenir, sobretot,
un poc de més tacte en aquells dies especials i sempre saber-ho abans que preguntar-li a ella. Tenir tot planificat i saber quins dies són aquells dies que tu has d'estar més que atent amb ella. Les entitats esportives en general comencen a entendre que s'ha de tenir professionals potents a nivell de preparació física, que el preparador físic és fonamental per aconseguir un bon rendiment a nivell esportiu, o encara costa això? Encara costa, malauradament encara costa, però a poc, com tot, s'està caminant cap a millorar-ho, per millorar això. Però, bueno, l'Arcadi en el top tenis sempre ha buscat no un preparador físic qualsevol, sinó sempre ha buscat a un preparador físic qualificat. I ara que estem buscant a una persona extra, pues, davant de tot s'ha ficat que estigui qualificat, no buscar qualsevol per sortir del pas, sinó que sigui una persona preparada i que tingui sobretot l'actitud per afrontar amb tenistes del nivell que venen i el projecte que estan agafant. Uh-huh. El repte personal, Arcadi, des de l'inici, segurament un projecte que l'has vist néixer, que l'has anat forjant, modelant, amb perspectiva, segurament molt content, no?, de tota sí, la feina feta. Sí, aviam, al principi tot ho tens aquí al cap, ho comences a posar en paper, comences a rodejar-te de gent que et pot ajudar, realment aquesta gent agraïdíssim eternament, gent que venen del món de l'empresa, gent que venen de ser molt passionals, gent que ve de tindre èxit, gent que ve de no tindre èxit, vale? Perquè de tots pots aprendre, i bueno, comences a treballar i a lluitar i comences a trobar-te molts entrebancs, però vas lluitant i amb les idees molt clares, no? I arriba un moment que comences a guanyar fites, comences a guanyar partits, per dir-ho d'alguna manera, amb tot el que és el projecte, i cada vegada vas guanyant més la confiança de la gent, no? Clar, avui en dia encara ens queden molts reptes per aconseguir, encara ens queda molt camí, molt recorregut, no? De fet, acabem de presentar una nova etapa de tot aquest projecte global, no? Però la veritat és que penso que una de les coses millors que hem pogut fer és tindre aquest equip tècnic, ser capaços de rodejar-nos dels millors professionals possibles, perquè això et garanteix de no sentir-te tan sol, sentir-te més comprès amb tot el projecte, sentir-te que hi ha més gent amb molta il·lusió, amb moltes ganes, i que no remes tu sol, sinó que tots remem cap a la mateixa direcció. I llavors això et fa, primera, per primera vegada encoratjar-te més, sentir-te més segur i més capaç, i segona, no sentir-te sol, molt important, no? Perquè al final, si no, arrastres tibes, però clar, ha d'anar pujant gent al vaixell, no? Gent que també remi, no? Perquè si no també un de tant remar també es cansa, no? I la veritat és que jo crec que això s'està aconseguint i estem aconseguint, pues, anar complint i anar fent els passos de tot aquest procés, de tot aquest projecte. Sens dubte un projecte molt maco, un projecte que està, doncs, ara mateix en un moment molt important, i nosaltres des d'aquí, des del nostre programa, ja fa molts anys que hem parlat amb tu, sempre Arcadi, pel torneig, però doncs també anàvem veient aquest projecte que anaves fent i aquests passets que de mica en mica s'han anat convertint, doncs, en realitat, i que avui en dia ja han fructificat en aquest centre del rendiment, no? La veritat és que és el que dèiem el dia de la presentació, no? Al final la família del tennis som una família que som la que som, no som una família exageradament gran dintre a nivell mundial, però tothom s'hi ha anat sumant, no? Vosaltres com a Canal Taronja, tu mateix, Pere, com a persona, els diaris d'aquí a la zona, el Xavi Bonastre des de TV3, altres periodistes amb diaris, pues, de nivell nacional, i hem sigut capaços d'això, no? De fer la família cada vegada més gran i de donar aquest coneixement i tindre la paciència del ritme del projecte, del ritme que ha anat portant el projecte, no? I ens heu anat acompanyant, i al final el projecte no és només un projecte meu, sinó que és un projecte de tots els que hem anat sumant totes aquestes sinergies, des de tu, des de Xavi Bonastre, des de l'equip tècnic, des dels socis, des dels nens, des dels Taller Àurea, des dels Cadira de Rodes,
és el projecte de tots els que estem amb aquesta família del tennis i senzillament l'únic que faig jo és intentar dirigir-lo, intentar empentar perquè vagi aquest procés una miqueta més ràpid, no? Dintre d'aquesta família hi ha l'Ajuntament, evidentment, només faltaria, i també hi ha el club, que exactament igual, no? Que sempre hem anat agafats de la mà. Per tant, el que hem de fer és aquesta família cada vegada més gran i que hi hagi més gent remant cap a la mateixa direcció. Nosaltres avui ja ho hem de deixar aquí, se'ns acaba el nostre temps, però doncs desitgem tota la sort del món a aquest projecte que doncs esteu tirant endavant des de Top Tennis. Pau Clarà, Arcadi Manchón, Cristian Bariles, moltes gràcies a tots tres i com us he comentat, molta sort i endavant amb aquest gran projecte. Moltes gràcies, Pere, per donar-ho a conèixer també i ajudar-nos. I acabem amb l'agenda de partits previstos pel proper cap de setmana. Recordin a l'Hockey Lliga l'Igualada-Rigat, que disputarà el darrer partit de l'any, en aquest cas contra el Sant Cugat. A priori els igualadins són favorits. Hockey en la Lliga Femenina, en aquest cas les noies de l'Igualada Femení descansen fins al 12 de gener. Futbol masculí, Primera Catalana, grup segon, el Club de Futbol Igualada jugarà a les Comes davant el Sant Ildefons. Segona Catalana, grup tercer, la Unió Esportiva Sant Maura visita el camp del Vegas, a priori un camp assequible. Tercera Catalana, grup dotzer, destacarem d'aquesta propera jornada el partit que jugaran el Club Esportiu Òdena i el Club de Futbol La Pobla, un derbi anoienc molt interessant. I recordin també que en futbol femení, segona nacional, grup tercer, les noies de l'Igualada Femení que es desplacen al camp de l'AEM de Lleida, un partit complicat a priori. També recordin descans en bàsquet masculí i en bàsquet femení. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi molt i molt bé la setmana i ens veiem.